Estic molt bé, sí. Sí? Estic al terra, nena, perquè m'ha agradat molt allò que ha dit la fisio aquella de la piloteta i ara estic aquí al terra per provar això de la piloteta al cul. Però, no, tranquil·la, tranquil·la. Jo només faré l'exercici de la natja dreta i natja esquerra, Perquè això sí que em pot anar bé a mi. Així que em posaré això, a veure com va, Ai, per favor. Ja es nota, ja. Per cert, nena, saps què m'ha agradat molt avui del programa? Aquesta gent de Banyoles que han tingut aquesta pensada de la música, d'una hora de les millors músiques que els agradin al veïnat. I saps què he pensat? Que avui a la reunió del cel obert ho comentarem, perquè en Paco, el del primer, és DJ professional, nena. Ja pots anar pensant en la cançoneta. Fins després!